La Cèlia, però, és un color on hi són tots, el blanc. El silenci solemne de la neu mentre cau. El fum, que s'enlaira com un gest incomplet. La pulcritud de cristall de la neu fresca. La tristesa esfereïda de l'hivern més inhòspit. La vela que vesteix la nuesa del vent. El tacte dels teus dits sobre l'ivori de la tecla. El signe que llisca amb una dignitat antiga damunt de l'aigua adormida de l'estany. Els núvols com ramats, avançant entre els blaus fins al repòs dels cims i el seu destí de pluja. La flor del gessamí i del taronger que culls, el blanc dels ulls, la sal, els llavis. Acostumades a veir, les cames avançaven seguint l'ot, com si tinguessin vida pròpia. No els va dir, camineu, però avançaven. Tot va anar tan de pressa, que fins després de travessar la vall i enfilar la pujada del turó, no va prendre consciència del que feia. I llavors va pensar en les cames, que es movien com xais rere el crestó, en aquella munió de paraules contràries, com ara pluja, foc, expiació, mossegant-li els turmells. Va pensar que era estrany que els àngels del Senyor sortissin els primers i en els seus gendres que es van quedar dormint en lloc de córrer. Va pensar que no havia fet els llits, ni anat a plaça, que ben aviat les bèsties bramarien a l'estamble. En el dia de noces, en el gibrell de plata, va pensar que, si hagués tingut amant, vindria a mig matí i no la trobaria. En tot això potser anava pensant, o perquè més amunt les seves filles guimbaven àgils com les llebres i va sentir l'allunyament dels anys, perquè estava cansada d'encalçar les passes virtuoses del marit, per la sobtada insubmissió dels dòcils. No queda exclòs que fos curiositat. Potser una pedra desfalcada li va fer perdre el pas, o que una esquerda petita del camí esdevingués frontera i a una banda tingués el pensament i més enllà, les cames, la família, la paraula de Déu. Si fos sincer, escriuria un bolero, i fins i tot més, un tango. Soc, però, catalana, i ja se sap, els armaris familiars, en comptes d'escalets elegants d'avantpassats tarambanes, dec tenir-hi un capellà o altre, poc ha passat els sermons de vi, que, a la fi, són els únics que valen. De no poder ser ni boleros ni tangos, recer prendria l'humor britànic o a la sofisticació d'una jueva yanqui, o en darrer terme em sucaria tota en la vehement memòria prustiana, enterrada i com cal honorada l'adolescent febre sartriana. En un bolero diria, com jo t'estimo no t'estimarà mai cap d'altre.
i ho cantaria una dona perdent les pestanyes prop d'una copa alta. Per un tango escriuria: ja mai més no podré oblidar-te. I ho ploraria un sanjuanino, lleument calb i de bigoti ample. Si fos sincer, escriuria un bolero. I fins i tot més, un tango. I la Segarra van fent el Teatre Lliure de Gràcia. Hi havia dues cançons, una d'elles, Cançó de suburbi. M'estimo l'horta escanyolida que de la fàbrica es ressent i em plau voltar la meva vida d'aquest paisatge indiferent. I em plau l'estona virolada, gent d'amanida i berenar, una donzella espitregada i una cançó que fa plorar. I l'home humil que l'aire ensenya, un front valent i un ull esclau, i va amb la gorra i l'espardenya, i el farcellet i el vestit blau. Aquí jo veig que el món se m'obre, fred i terrible com la mort, i és tan mesquina i és tan pobra la campaneta del meu cor. Dels llaguters fuig la corrua, i en el meu rostre no hi ha vel, i em puc mirar l'ànima nua sense cap mica de recel. M'estimo l'horta desolada, el presseguent sopit que es mor, i l'arengada platejada, porra de sang, tomàquet d'or. Jo vaig seguint la vostra dèria, homes estranys de bones dents, que tornareu a la misèria una miqueta més contents. Durin els mals, durin les penes, llàgrima rosa, perla i bes, duré aquest cor i aquestes venes, duré aquest ull que no veu res. Vestit encesc, el goig estripa, dansa per mi, home lleial. Vine i fumem la nostra pipa damunt de l'herba virginal. Digue'm les vives meravelles del teu treball, del teu turment. Sota el concert de les estrelles anem fumant tranquil·lament. Apaga la luz, nena, me decía mi madre de pequeña, y yo, como una ladrona al borde del peligro, le robaba la noche horas de sueño para gozar de mi vicio favorito, un libro. Apaga la luz, mujer, me decía mi padre con enojo, y yo a regañadientes me perdía en el pasillo, deseando que alguien, no precisamente Aladino, alumbrara mis sueños con su linterna mágica. Enciende la luz, mamá, le digo ahora a mi anciana madre, para intentar arrancarle el miedo que tiene a la oscuridad y al túnel por el que atraviesa al final de sus años. Y ella, que a veces no me hace ni caso, enciende la luz de la mesita de noche para robarle, como una ladrona al borde del peligro, la agenda al destino. Que som. I si l'alba al dia és, som a la nit, un trenc de dia. Quan el sol és pont,
entre la nit i el dia, tot fent temps. Expressar-se amb llibertat. La Lika al-Sarori va dir-li a la Rosa Maria que feia poemes i quan es va assabentar que existia la festa de la poesia a Sitges va insinuar-li com seria de feliç si un poema seu pogués ser llegit durant aquesta festa. Bé, el seu desig serà complert i el pintor Andrés Landín i Sàcia li dedicarà el seu traç basat en el poema que interpretaran la Cèlia i en Joan acompanyats pel Toti Soler. Un aplaudiment, si us plau. Engendro. Fils prims de claror de lluna, sagno passions de vent. Quin aire respirar ara? Que em rosegui el cor i esclafi la passió. Afamada de seny, si la bogeria sembla sana i sàvia, quan perdré l'enteniment? Quan mataré la cobdícia? Culpeu-me per la bondat de cor, pels rosats dins les ombres, per cercar ideals dins la perfecció que ens manca. Són il·lusions que em traeixen. Aquesta vida no és la que volia. Segelleu el meu cor amb rialles i no les meves llàgrimes amb vergonya. Acusada de carrers que mai vaig caminar, d'altes muntanyes que mai vaig escalar. Lluny de mi, ja no sóc jo. Solcant secrets de l'univers aconsegueixo perforar dins l'ànima sola aures al voltant de la meva fe. M'arrossego. Set vides i mitja en mi despertant i morint al llarg de cada instant que em parpelleja dins l'ull i set vides que ploro. Porta, vers, els meravellosos ritmes prohibits. Taraleja'ls amb mi, fins al dia que m'adormi. Crucifica la meva tomba, mata el meu capvespre, però defensa la meva bona voluntat. És amb ella que seré a l'alba del judici. És ella la culpa que he engendrat. Cel o el cel s'emmiralla a l'aigua? El llop somia que és la papallona o somia la papallona que és la lloba? Si el desig era record i el record es fa desig i les rialles li cuen llàgrima i la llàgrima s'evapora en rialla, la contemplació s'esfilagar-se en el desmai es contempla en la xarxa. Actuar sense pensar, pensar sense actuar, que si quan vas néixer ploraves i el món reia, riguis quan moris i plori el món. A la vida la mort, a la mort la vida. Jardí, aquest matí de novembre, entre margarides i ombres, jo habite l'alta presència del pi, una remor de saba entre les branques, l'escalfor del sol
o el seu reflex sobre la pàgina. La felicitat d'un vers com un fulgor. I tu? Busques sargantanes, ales, escates, fulgor també de felicitat des del fons de la teua fam atàvica. Potser aguaitem tu i jo la veu que ens diu que estem vives encara en aquest matí de novembre.